El delegat del govern a les Terres de l'Ebre, Lluís Salvadó, ha manifestat aquest dimecres que, tot i que encaixa amb moltes dificultats la decisió del govern de dur a terme la interconnexió de xarxes, es compromet a defensar amb la màxima fermesa possible que la canonada d'aquesta obra no torni a ser utilitzada després de la posada en marxa de la dessaladora del Prat. Salvadó ha manifestat que des de la delegació de les Terres de l'Ebre es lluitarà perquè aquesta situació d'excepcionalitat no sigui aprofitada per ningú per plantejar transvasaments cap a altres territoris. Des de l'Ebre encaixem la decisió del govern en dificultats a causa dels postulats que hem defensat històricament i que amb tot continuo i continuem defensant. I veig d'altra banda, en certa decepció, que l'extraordinària feina feta des dels diversos governs durant aquests últims 4 anys per generar alternatives de subministrament d'aigua al sistema Ter Llobregat, als 5,5 milions de persones que habiten i que se subministren d'aigua del sistema Ter Llobregat, que totes aquestes mesures que s'han estat treballant durant aquests últims 4 anys no hagin arribat a temps per tal d'evitar que aquesta situació límit que tenim en aquests moments s'hagi d'afrontar a partir d'una interconnexió. Lluitarem perquè en cap cas aquesta situació d'excepcionalitat no sigui aprofitada per ningú per a plantejar trasbassaments cap a altres territoris. De fet, Salvador ha afirmat que, tot i la interconnexió, el govern de la Generalitat continua pensant que els transvasaments són mesures que reforcen els desequilibris territorials i que són actuacions insostenibles, i ha assegurat que el govern és antitransvasista. A més, el delegat ha reiterat el caràcter temporal i caduc manifestat per la ministra de Medi Ambient, Elena Espinosa, i el conseller Francesc Baltasar. Salvador, tot i mostrar-se decepcionat davant del projecte d'interconnexió, ha defensat la seva lleialtat a les decisions del govern i el territori i ha explicat que ha demanat personalment a la Conselleria de Medi Ambient que el conseller Baltasar visiti Tortosa per informar el territori de les mesures previstes. A més, Antoni Sabater, membre de l'executiva del Consell de Direcció a les Terres de l'Ebre, ha destacat la incorporació de claus a la interconnexió que impediran l'ampliació de minitransvasament si abans no emet la Generalitat el decret de sequera, que alhora haurà de ser ratificat pel govern espanyol. Sabater ha reconegut que la canonada que es construirà no desapareixerà, però ha assegurat que es blindarà per evitar que es pugui tornar a obrir l'aixeta. I la clau està en el grifo, la clau està en el decret, per tant. La clau està en el decret. I us asseguro, ben asseguro, i ho ha dit el delegat, ho dic jo, que tota la nostra incidència està en que justament això que diferencia aquesta interconnexió de la que proposava el PP en el suport de Convergència i Unió és diferent. Hi ha una emergència nacional, hi ha una interconnexió que es fa per atendre puntualment aquesta emergència i que s'asseguri a través del decret que mai s'obrirà el grifo. Això, el decret sí que ha de puntualitzar, el decret de sequera, el nivell del, per sota del 20%, que tècnicament ja es diu que els pantans, quan estan per sota del 20%, és fang i no es pot ni depurar l'aigua, i una segona mà del grifo que sigui el govern de l'Estat que, a més, ho convalidi en un altre decret, és a dir, a través del decret blinda la mà del grifo. Finalment, tant Salvador com Sabater han catalogat de desafortunat el fet que s'hagi barrejat la interconnexió amb les obres de millora de regadius al Delta de l'Ebre en la reunió celebrada entre la ministra de Medi Ambient i el conseller Baltasar.